Benvinguts, benvingudes al serial d'entrevistes que fem als alcaldes del territori per a conèixer aquesta actualitat municipal, sobretot ara que ja estem enfilant l'últim tram de la legislatura. I avui, estant al Baix Camp, ens desplacem fins Riudecanyes per a conèixer quina és aquesta actualitat en un dels nostres municipis de la comarca del Baix Camp. I per això tenim a l'alcalde de Riudecanyes, Ernest Roger. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Molt bon dia. Per començar, normalment una de les coses que sempre es parla quan parlem d'aquesta legislatura és la pandèmia. Però el que sobretot m'agradaria assenyalar, o parlar primer, és de la represa després de la pandèmia, perquè allí a Riudecanyes ha estat important, perquè per fi, per aquest govern, ha pogut viure un Tastavert, una fira del Tastavert amb normalitat, i després també tota la resta d'activitats culturals que s'han pogut reprendre en aquest any de 2022. Com ho heu viscut? Bé, com dius tu, tens tota la raó. Aquesta represa és important. Pensa que comencem la legislatura al mes en ple estiu. En ple estiu, que és quan arribes, no?, i quan hi aterrisses, d'alguna manera, vas entomant les coses tal com et venen. I quan comences a planificar, just la setmana que teníem el Tastavert, pràcticament sobre la taula ja, per posar-lo en marxa en l'edició que tocava, ens esclata la pandèmia, ens tanquen a casa i ens quedem sense poder-lo fer. Han estat dos anys, dues edicions sense dur-se a terme, i aquesta vegada ha sigut, podríem dir, que la primera vegada que l'equip de govern actual ha pogut tirar endavant la 13a edició, en aquest cas, de la Fira de Tastavert. Molt bé, molt positiva, molt positiva, molta gent, igual com amb la majoria de festes, s'ha reprès aquest estiu, no?, amb molta activitat. També venim de dos anys d'una activitat diferent, no diria d'inactivitat, sinó d'una activitat diferent, on també s'havien fet moltes coses, però en petits formats i amb molts de control d'accés i amb certes limitacions. Uh-huh. Però per alguns ajuntaments també ha estat una mica com un aprenentatge o com una forma d'innovar-se, però això no treu que al cap i a la fi hi havia moltes ganes de tornar a les festes normals. I, per exemple, per parlar de l'activitat així cultural que hi ha allí al Riudecanyes, és sorprenent que al cap i a la fi l'any 2019 va ser quan van començar a crear-se aquella colla de diables dels Arlinacs de Riudecanyes. Ara finalment han pogut de veritat dur a terme una activitat normal i constant com a colla de diables aquest 2022, suposo que com a alcalde veure aquesta activitat, veure que fins i tot s'estan creant entitats, com és la colla dels Diables, els Enacs de Riudecanyes, deu ser un petit orgull, no? Bé, sens dubte. Riudecanyes té un teixit associatiu molt important, on implica un percentatge molt gran de tota la població amb diferents entitats. Realment, la colla Diables del Rinacs neix, i tal com neix no pot estrenar-se. No pot estrenar-se perquè li arriba... Espera aquell estiu per poder arrencar, i aquell estiu 2020 és quan se'ns tanca, i quan se'ns limita moltes coses. I els pobres, bueno, hi posen tota la il·lusió, totes les ganes, tots els preparatius, ho tenen tot a punt, busquen fons, intentem subvencionar des d'on es pot, per ajudar, i ho equipen tot amb masses, amb vestits, amb pólvora, se'ls cedeix un espai, i quan ho tenen tot a punt es passen dos anys sense poder-ho estrenar. Per això enguany, aquest estiu, just el dia abans de Sant Joan, el que vam fer va ser el bateig. El bateig va ser una festa, bueno, penso que d'un abast important i amb moltíssima implicació, i en tothom la va poder gaudir, on aquí sí que els Arlinacs van poder tenir el seu moment de triomfal, no?, que no havien pogut tenir durant aquells dos anys, i realment com a poble, doncs, tenir un grup així és una experiència molt positiva. Una experiència molt positiva, però al cap i a la fi la pandèmia en general no és una experiència positiva, ha afectat a tothom, ha afectat a tots els ajuntaments del territori, de la comarca, cadascun d'ells d'una forma diferent, també perquè potser es trobaven en un punt diferent, i és que molts, per exemple, ja es trobaven en una segona o tercera legislatura d'aquell equip de govern, i normalment són legislatures així de consolidar projectes de llarg termini i alguna altra cosa que ha sorgit, però és que en el vostre cas era la primera legislatura, era un nou equip de govern, un canvi polític, la primera vegada escollit com a alcalde allí de Riudecanyes, i just us trobeu una pandèmia. Això com a equip de govern, anem a dir, novell, com s'enfronta?
Uf, tens tota la raó. O sigui, quan un arrenca un nou projecte, en aquest cas, no? Una nova etapa, i per tant hi ha un procés d'aprenentatge, com en tot arreu, aquesta vegada ens hi posàvem amb moltes ganes, no? A encarar aquest repte i aprendre'n molt, però n'hem hagut d'aprendre d'una manera diferent, i diria que marxes forçades. Per què? Perquè la improvisació, la imaginació, el buscar maneres diferents de sortir-te'n d'allò que era desconegut per tots, perquè no n'havíem tingut cap ni n'havíem viscut cap, i fins i tot ens parlaven que allò duraria 15 dies i ha durat 2 anys. No? Per tant, hem hagut d'aprendre d'una manera diferent. Jo crec, però, que bueno, tenim un equip, un bon equip, la implicació a nivell ciutadà ha sigut molt important, a nivell d'entitats. Hem tingut col·laboració del jovent del poble, hem tingut col·laboració de diferents sectors i diferents grups, i això ha fet que poguéssim portar millor, que poguéssim suplir moltes de les mancances que anàvem descobrint dia a dia, no? A mesura que avançava la pandèmia, perquè cada dia tenies instruccions i indicacions diferents que et feien... que planificaves i desplanificaves al mateix temps, no? Perquè et condicionaven. Però jo crec que al final, doncs, bueno, entre tots ens en vam saber sortir endavant, i hem viscut uns 2 anys diferents, que no voldríem tornar a repetir per res del món, però que els hem sabut viure, els hem sabut portar endavant, i hem sabut fer-hi activitats, hem sabut estar per la gent i implicar-la. Llavors, que segur que en cap, no en el nostre programa electoral, ni en cap dels programes electorals, ningú tenia previst, no?, superar un repte i un obstacle com aquest. Però el que hem fet és adaptar-nos a les circumstàncies. Possiblement no haurem pogut fer tot allò que teníem previst, tot allò que volíem, ens hagués agradat, però ningú s'esperava que aquesta legislatura tindria, entre moltes d'altres coses, una pandèmia que ens duraria 2 anys aquí al mig. Adaptar-se als temps d'avui en dia, no? A el que vingui, és el que ha de fer qualsevol administració, com per exemple també són els ajuntaments, encara que siguin de municipis potser no tan grans com altres que ens puguin venir al cap. I altres coses que també adaptar-se és a tota la temàtica de la igualtat, tota la temàtica de suport a les dones. Si no vaig errat, ara ha sigut en la vostra legislatura que heu creat la regidoria d'igualtat allí a Riudecanyes. Com ha estat aquesta experiència, i una mica si també venia d'una demanda ciutadana? Sí, jo crec que a vegades les demandes no tenen per què, poden ser implícites d'alguna manera, no? I vivim en uns temps on apostem per la igualtat, apostem pels feminismes, apostem per la tolerància, pel respecte, o es farà molt difícil poder-hi conviure aquí. Vam creure que ens faltava, que sempre, sí, tot i que sempre es feien activitats en aquest sentit, sí, en el de vetllar i prevenir i apostar pel respecte, per la tolerància, sobretot en aquest cas de gènere encara més, però ens faltava una figura, i per això vam crear la regidoria d'igualtat. Ens faltava una figura que fos qui conduís tot això, qui espanyés, qui dirigís aquestes iniciatives. Sí que és cert que d'altres administracions se'ns ajuda i se'ns aporta, fins i tot se'ns financia, no? fins i tot des del Ministeri, des de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, per poder fer tallers, fer cursos, fer activitats encaminades, no?, cap a l'erradicació de la violència de gènere, cap a fomentar activitats que ens portin a un món més transversal, més respectuós entre tots, i per això vam considerar necessari crear aquesta figura, aquesta regidoria, igual com la tenim per altres àmbits, doncs en aquest cas també. I també un altre tema d'importància, encara que hi ha hagut la pandèmia pel mig, les obres no s'han volgut aturar allí a Riudecanyes, i per exemple s'han dut a terme aquesta millora de l'accés al municipi, també una adequació per persones amb mobilitat reduïda allí a l'Ajuntament. Com ha estat poder seguir amb totes aquestes obres a pesar de les circumstàncies? Mira, jo crec que pel que fa a les obres, una de les coses que la pandèmia també ens va portar va ser a fomentar molt
l'activitat, tant a comerços com a empreses, no? On ja que érem les administracions que havíem de banderar aquesta situació i que havíem de col·laborar perquè tot rullés, no? Al final, a nivell econòmic i a nivell comercial. I aquí dins també entrava el tema d'obres, de petites reformes o del que fos. Quan un comença una legislatura, normalment es troba coses que estan engegades, coses que estan planificades o coses que estan per acabar, no? Llavors, això és el que hem fet, hem anat acabant totes aquestes obres i n'hem projectat i n'hem començat de nou. Potser no tot amb la rapidesa que ens hagués agradat. Mira, aquest dissabte passat mateix hem fet la inauguració de la reforma de l'Ajuntament. L'Ajuntament era un edifici que ja es va reformar fa uns anys enrere, però on creiem que havíem de vetllar per garantir l'accessibilitat. El que hem fet és dotar-lo d'un ascensor que pugui accedir, que tothom pugui accedir a totes les plantes i a tots els espais. Hem baixat a peu pla de carrer l'atenció al públic i el que hem fet també, aprofitant aquesta reforma, que posar un ascensor que passi per totes les plantes toques tot l'edifici, ha sigut fer una reforma integral, no? En el sentit d'optimitzar i millorar espais per poder-los aprofitar al màxim i que siguin al màxim versàtils i polivalents a tots els serveis que ofereix l'Ajuntament, que pugui ser una administració molt, molt propera i on tothom s'hi senti, doncs, que s'ho senti seu, realment. Així ho hem dit, no? Era la casa del poble i és pel poble i, per tant, s'han de sentir seus. Hem aprofitat per apostar-hi per l'eficiència energètica, també, dotant-ho d'equipaments de plaques fotovoltaiques per l'autoconsum. A dia d'avui tenim una altra obra engegada, que és una coberta a la pista esportiva del municipi. És una coberta que el que intenta també, sempre mirant-ho des d'una visió àmplia, no? En el sentit de la utilitat que li podem donar en això, intenta doncs, tenir un espai que el dia que et plou et fa mal temps, o fins i tot quan et fa molt sol a l'estiu, no? Et puguis refugiar una miqueta a sota, és on juga la canalla, és on tenim un equip de futbol sala que va començar fa també un parell d'anys o tres i que està evolucionant d'una manera espectacular, jugant a Primera Catalana. També volem acondicionar aquest espai per ells. I finalment és un espai que ens dona una superfície a tota aquesta coberta per equipar-lo de plaques solars, a nivell de municipi, ja no només a nivell d'ajuntament. Sí? És una superfície molt gran on podem produir un gran volum d'energia i la idea és intentar fer doncs, Riu de Canyes cada cop una miqueta més sostenible, arrencant pels edificis municipals i en un futur, esperem no massa llunyà, que pugui beneficiar-se en la població directament també. I totes aquestes obres que has anat comentant, al cap i a la fi, tenen un cost i aquest any hem après que els costos poden de cop i volta disparar-se pel motiu que sigui, de vegades fins i tot fora de casa nostra, però que això disparia els costos i aquest ha sigut un dels motius una de les batalles que han tingut que jugar tots els municipis i sobretot els municipis més petits, perquè clar, els pressupostos que teniu són més limitats que d'altres i això significa que algunes coses s'han de prioritzar perquè també no tan sols afecta a costos d'obra, sinó que també afectarà doncs, a factura de la llum. Allí a Riu de Canyes, aquest problema de la inflació de preu, com l'heu afrontat? Aquest problema hi és a tot arreu i sempre són revisions de preu a l'alça, qualsevol obra. Ara mateix n'estem arrencant una altra, que és l'entrada del poble, endreçem el pont de l'entrada, que ho vam voler lligar amb la rotonda que construïa Diputació per un tema de seguretat i de mobilitat i de regular, no?, l'entrada al municipi, i totes les obres totes pugen molt més sempre del que esperaries. Per sort, puc dir que Riu de Canyes avui estava en un bon moment a nivell econòmic, a nivell financer, fins i tot abans d'acabar aquest any, no? Una de les obres que es va finalitzar just quan nosaltres entràvem a la legislatura, per la qual al cap de poquets mesos vam haver de fer un préstec de gairebé 400.000 euros, l'amortitzem aquest mateix mes de desembre. Per tant, econòmicament, de moment, creiem que ens en podem sortir. Si les coses continuen pujant serà difícil, però intentarem doncs, que la roda no pari en cap moment, no? Que es continuï
treballant, que es continuïn creant coses noves, que es continuïn buscant fonts de finançament, que es continuï podent fer rodar en general l'economia i sempre amb la finalitat d'aconseguir millores pel municipi. Uh-huh. Al cap i a la fi, entre la pandèmia i la inflació de preus, heu hagut de batallar un moment molt complicat. Això ara, quan mires cap endarrere o mires aquell programa que presentaves aquell 2019 i ara te'l mires, quina valoració en fas? Ha quedat molt en el tinter ja de cara a una següent legislatura o s'ha pogut fer molta feina? Jo me'l miro i me'n sento molt satisfet, i el meu equip també. Per què? Perquè era un programa on nosaltres ens proposàvem entrar a tirar endavant un municipi, a entrar en un ajuntament, i en el que proposàvem una sèrie de reptes, de reptes i d'il·lusions, sobretot. Per què? Perquè veníem una miqueta de fora de l'ajuntament, no teníem el coneixement cert, no?, de què arribaríem a fer. Tot i així, ens hem troncat una miqueta al camí, la pandèmia, les guerres d'Ucraïna, les pujades de preus, les crisis de subministraments, ara hi havia xips, ara no n'hi havia, les obres que queden desertes, tot, però jo valoraria de molt positiu aquells propòsits que ens vam fer. No els haurem arribat a complir tots, d'acord, i seguríssim, però crec que hem pogut fer moltes coses. Tu deies si hem quedat en el tinter. El que ha quedat en el tinter és molt poca cosa i esperem poder-la reprendre i no deixar-la, i si comença una propera legislatura. Però jo crec que la valoració global és molt positiva. Si anéssim fent creuetes, no?, el programa que es va presentar, en marcaríem moltíssimes i en deixaríem molt poques per marcar. Potser no en el grau d'execució que ens hagués agradat. Sí? Potser no hem... Tot no ens ha permès arribar a l'excel·lència que haguéssim volgut, però crec que amb la mesura del possible la valoració és molt positiva. I alguna d'aquestes creuetes que falta per marcar, alguna que se li vingui així a la ment que digui m'hauria agradat, ara ja 2022-2023 tindreu fet i ens haurem d'esperar a un altre moment? Mira, ens hauria agradat moltíssim poder tenir espais acondicionats, perquè tenim, Riudecanyes té la gran sort de tenir moltes associacions. A dia d'avui algunes d'elles no disposen d'un espai per poder-se reunir, per poder-se trobar, fins i tot per poder emmagatzemar o guardar coses, no? Algunes altres disposen d'espais molt petitons perquè no n'hem tingut d'altres. Això ens hauria agradat treballar-ho. Ens hauria agradat treballar a nivell de participació ciutadana, sí? De poder implicar. Ens van passar 2 anys on ens hauria agradat fer moltes trobades, moltes xerrades a nivell de municipi, però tots havíem de tenir les distàncies, mans i mascaretes, i tot això ho feia molt, molt difícil, no? Penso que és un tema també important a tenir en compte. I després, amb les obres que ens hem plantejat fer, tot això ha fet que vagin més tard, sí? Igual com avui estem projectant una obra, una estructura que en un futur ens servirà per ser sostenibles energèticament a Riudecanyes, el que ens hauria agradat és tenir-la feta i a dia d'avui ja ser sostenibles energèticament. Tot va una miqueta més tard, però bueno, esperem i tenim la il·lusió de poder-hi arribar. Uh-huh. I també un altre tema que s'ha hagut d'afrontar en aquesta legislatura és el tema de la sequera, que ara sembla que ens hem oblidat, ara sembla que ja no es parla, però fa uns mesos els grans problemes que hi havia, els grans maldecaps, eren la possibilitat d'incendis greus, l'abastiment d'aigua. Allí a Riudecanyes, per exemple, teniu un dels entorns que ràpidament es poden notar aquests canvis amb la falta de l'aigua, com és el pantà de Riudecanyes. Com a alcalde de Riudecanyes, com a alcalde d'una població que també necessita el seu abastiment d'aigua, com ho heu viscut i com preveus el futur? Esperant que plogui. És potser l'única i la millor de les opcions. Mira, a dia d'avui tenim els recursos, el pantà, els recursos hídrics que tenim, el pantà, si no m'equivoco, està sobre el 15% de la seva capacitat. Això és molt poquet, perquè és molt petit. A vegades parlem de percentatges a nivell d'embassaments, però realment no hauríem de parlar de capacitat, no? I què ha fet això? Ha fet que no hem tingut restriccions d'aigua a nivell de boca, però sí que hem tingut restriccions d'aigua a nivell de rec, a nivell de la pagesia.
un dels productes, podríem dir, abanderats, o un producte estrella de Riudecanyes és l'oli d'oliva extra verge. Aquest conreu, si no tenim aigua, també se'n ressentirà. Aquest producte automàticament posa en risc, no?, la seva excel·lència. Dit això, deies que si ens n'hem oblidat, no ens en podem oblidar. No ens en podem oblidar, portem 2 anys sense pluges. No tenim pluges des del Glòria i des del Filomena, que vam tenir 2020. L'any de la pandèmia el pantà estava a rebossar, ple, sobreixia d'aigua. Està moltes setmanes, fins i tot diria algun mes, sobreixint d'aigua. Però és que si no plou, l'escenari de l'any que ve és molt preocupant, perquè ni Riudecanyes, ni Siurana, tota aquesta conca està molt necessitada d'aigua. Llavors, des d'aquí, jo sí que faria una crida al consum responsable. El consum responsable, i que l'única aigua que podem controlar és aquella que tanquem l'aixeta i no deixem rejar, no? Siguem-ne curosos, que ho som, perquè si no encara patiríem més a dia d'avui, però hem de jugar amb els recursos que tenim, i els recursos que tenim en aquest cas a nivell d'aigua són escassos i justets, i preocupants realment. I com a solució possible, en el cas també de que aquestes pluges necessàries no acabin d'arribar, alguns ajuntaments, per exemple, senyalen sobretot el tema del mini transvasament de l'Ebre a través del Consorci d'Aigües de Tarragona. No sé què li sembla aquesta proposta com a solució, sobretot en un moment en què per ara no sembla que hi hagi d'haver moltes pluges. A veure, a nivell de país fins i tot s'està treballant amb la cerca, no?, de diverses solucions. Una d'elles és aquest desbassament, l'aigua del CAT, que en diem aquí, no?, del Consorci d'Aigües de Tarragona, fer-la arribar a més municipis dels que arriba. Dins d'aquesta previsió, a dia d'avui no hi és Riudecanyes. Riudecanyes, per sort, no?, té l'embassament allà mateix, per tant, poca o molta aigua, no?, encara hi és, i si no haurem d'intentar de treure la imaginació i altres recursos, i si convé, doncs buscar fer pous o explotar aigua d'algunes mines, tot i que estan bastant secs, però potser alguna cosa en podríem fer. Aquest estiu s'han hagut de portar aigua amb cubes, amb camions cisterna, a molts municipis. Nosaltres hem tingut la sort que no ens ha fet falta, i sé que a nivell de, com et deia, no?, a nivell de país, l'ACA està treballant amb la possibilitat d'aprofitar les aigües residuals, poder-les tractar, poder-les fer-les, no sé la paraula, perdona, poder fer el tractament necessari, no?, perquè aquella aigua residual agafi les condicions per poder ser apta i poder-la utilitzar de nou, ja sigui pel rec, sigui per la indústria, sí?, o amb alguns altres sectors. Això ens ajudaria moltíssim. I bé, i una miqueta de cada lloc. A Catalunya Central dessalinitza en aigua, aquí hem d'intentar poder-la aprofitar, esperar sobretot la pluja, aquesta és la clau, i per la part que podem controlar, no?, com a població, és la del control que en fem de l'aixeta de l'ús de casa. I per anar acabant l'entrevista, no puc evitar fer-te una pregunta o unes valoracions, demanar-te unes valoracions sobre que fa poc coneixíem el pressupost del Consell Comarcal del Baix Camp, un pressupost que augmenta en un 75%, moltes inversions que arriben, i entre una d'elles és la nova depuradora de Riudecanyes, que tindrà un cost de 1,7 milions d'euros. Com a alcalde de Riudecanyes, quina valoració en fa? Mira, Riudecanyes té una depuradora que es va construir a principis dels 2000, una depuradora que, pels motius que fos, en el seu moment es va decidir fer un tipus concret de depuradora molt experimental, i que dubto que hagi funcionat gaires vegades en la seva plenitud, no? Llavors el que va proposar l'ACA era renovar-la, i això va proposar ja fa anys enrere, cap al 2021, ja estem 2022. Sé que avui aquest projecte està sobre la taula, aquest projecte està per finalitzar, i la previsió és que aquest any vinent, 2023, es pugui tirar endavant i s'arregli la depuradora que tenim com a municipi. Però jo crec que una notícia molt, molt important a nivell de sanejament, a nivell de depuradores, és que
s'està tirant endavant la depuradora de l'urbanització Montclar. L'urbanització Riudecanyes té dues grans urbanitzacions, Mar de Riudecanyes i Montclar. Montclar, Mar de Riudecanyes està connectada amb aquesta depuradora que es renovarà a nivell de municipi, però Mar de Riudecanyes avui en dia té unes instal·lacions molt, molt precàries. I el que sí que, un altre dels reptes aconseguits, no?, d'aquesta legislatura, ha estat el poder parlar, negociar i treballar amb l'ACA, i a dia d'avui ja hi ha una enginyeria que està redactant el projecte de la depuradora de l'urbanització Montclar, i que esperem, doncs, que en pocs mesos el tinguem sobre la taula i puguem tirar endavant, bueno, que des del Consell Comarcal, que és entitat local actuant de l'aigua, pugui tirar endavant ja en breu, molt poquet, l'esperada construcció de la depuradora de l'urbanització Montclar de Riudecanyes. Doncs ja ho heu escoltat, Riudecanyes, un altre municipi del nostre territori que ha hagut d'afrontar totes les problemàtiques, tota aquesta legislatura tan llarga que s'ha fet, però que a la vegada, amb molts projectes que també queden per fer i que es veurà de quin serà el futur per al municipi de Riudecanyes. Ernest Roger, alcalde de Riudecanyes, moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres i bones festes.